Benvinguts i benvingudes a la celebració del Dia Mundial del Teatre. El Dia Mundial del Teatre és una oportunitat per festejar el teatre en un nombre immens de formes. El teatre és una font d'entreteniment i d'inspiració i té l'habilitat d'unificar les diverses cultures i la gent de tot el món. Però el teatre és molt més que això i ofereix també oportunitats per educar i informar. El teatre és present a tot el món i no sempre els teatres tradicionals. Les representacions poden fer-se en un petit poble de l'Àfrica, en una muntanya armènia o en una petita illa del Pacífic. L'únic que es necessita és un lloc i públic. La de refredat, però tanmateix no puc fer creure que sigui tan precipitat de mi per quedar-me amb la boca tancada i sense parla. Shakespeare li escau tot, és que és tremendo, és un gran poeta, és com diria Lorca, sus palabras son como puños. Llavors, si trobes la imatge, surt i funciona, és fantàstic. Pensar que vius en una ciutat on hi ha uns jardins que es diuen William Shakespeare et reconforta una mica i penses que és una ciutat amb memòria, agraïda, culta, desvetllada i neta, que deia el poeta. I a més està bé perquè ha vingut molta professió, ha vingut la representació de l'Ajuntament, que són qui han decidit fer aquest homenatge a aquest record, i després s'ha fet un tros d'una representació d'una obra de Shakespeare a càrrec d'una companyia dirigida per la Carme Portacelli, que ha estat molt agradable veure com sentir Shakespeare, sentir les paraules de Shakespeare entremig d'arbres i en un jardí, en una ciutat. Sentir Shakespeare pels carrers seria fantàstic que això passés sovint. Shakespeare es cau a tot arreu i amb el temps que sigui, perquè com que a més les seves escenografies comparteixen tota la natura verda i animal i també la humana, Shakespeare es pot representar a tot arreu. I a més és un acte, quan agafes l'exemple de Shakespeare, és de les poques coses que uneixen a tothom, fins i tot a la família teatral, com ha passat avui. Avui tots junts, i això és un motiu de satisfacció gran, els públics, els privats, els alternatius, i en aquests jardins que duen aquest nom de William Shakespeare, que no hi ha cosa més adient per celebrar el Dia Mundial del Teatre. El Dia Mundial del Teatre, de fet, és cada dia que fem teatre. Està bé que tots plegats celebrem aquest dia, però la celebració és absolutament els 365 dies de l'any. És la nostra realitat actual el millor dels mons possibles? Seguim creient en el poder transformador del teatre encara que sigui en petites dosis? Arrisquem a les propostes escèniques perquè creiem en elles o creiem més potser en el màrqueting de les idees? Ens sentim solidaris els uns amb els altres o hem creat un mercat en el qual el campi qui pugui és llei i costum? Ens evadim o acudim al teatre buscant un plaer superior i que ens porti cap al coneixement? És evident que estem millor que fa anys. Millor que quants anys? Què vols, Manel? Què crides? Ja és primavera, no vols que digui, Manel? És primavera! Primavera, sortien les flors, sortien les flors, s'ho cantaven els ocells. Sí. I ella caminava. Que guapa que estava, sí. La primavera que bé hi sentava. Ai, sí. I es va enamorar de mi i ja està tot solucionat. El senyor. Encaja? Home.
He trobat la parella per anar al Teatre Goya aquesta nit. Quina és aquesta? Déu salvatge. A la 1, a les 2,